Aquesta capitalitat suposa molt. Eh? la capitalitat de València com a capital mundial del disseny suposa molt, eh? perquè volem, d'alguna manera engarçar eh? o siga tota la nostra cultura amb tota la cultura nova del disseny, el disseny és fonamental per a la indústria, és fonamental per a la vida de les persones, és fonamental per a fer les ciutats més acollidores. Entonces, d'alguna manera, volem integrar totes aquestes tendències noves amb tota la nostra artesania, amb tota la nostra indústria tradicional, amb tota la nostra cultura, eh? d'alguna forma. I jo crec que està funcionant molt bé, jo crec que està tenint una, un ressò internacional molt important i estem en els començaments. O sigui, que jo crec que això anirà serà, sens dubte, una capital mundial de les que recordarà en el món del disseny.